L'entresol. Llum? Què? S'ha encès una llumeta. Mira si veus algú. No hi ha ningú. Només són veus. No, potser no. Per què vols que veiem de nit? O sigui, som en antena, així. Llum? Què? Un altre cop. Joder, S'ha encès una llumeta. Merda! mira si veus algú. No hi ha ningú. Em passa sempre, Sembla que es mou algú, al fons. Només són veus. Potser no. Per què vols que veiem de nit? Allà. Ho heu vist? Mireu. Hòstia, hòstia! Som en antena, així. Merda. Hòstia, que sóc allà, que sóc... I som tots, Jan. Ok. Keep calm, eh? Ja està. Hem desaparegut. Tornarem a aparèixer. No ho saps. Tornarem a aparèixer, segur. Sí, segurament. Ja ha passat 1000 vegades, No hi vèiem. No. Però ens sentíem, hòstia. Iaia! Tia, és inútil. No ho saps. Potser la iaia... I tant que ho sap. Però llavors no, és que on som? Aviam, potser... Jo què sé. Potser som... On som? Joder, cauen. Potser hem quedat atrapats en un forat de cuc. Què? O algo. D'acord, i això és el menjador. Merda. Veieu? Un altre cop. M'encanta. Mira quina paret més grossa, no? Havia pensat d'escriure-hi una frase. Cau, Una hòstia. frase, Jo com? fot molta por. Potser una del John Lennon. En plan... Quina basura, you may Quina say- basura! I'm wondering... Sí, o algo així. Això no acabarà gens bé. No, gens. Ai, sí. Prou! I amb qui podríem viure? Prou! Hem de parar-ho, Amb la Tanit i el Jan. Ah, No et sembla? A veure, Estem en antena o no? i a qui li importa? Su! Per fi, hòstia. D'acord. Ja està, Ja està. Per ara. Sí, ja ho sé, collons, ja ho sé. Un forat de cuc? És com una drecera a través de l'espai-temps, sabeu? Què dius? No ho sé, és una teoria. Ai, Clar, hòstia, clar! Com? què? Per això és com si el temps no existís, joder! Bé, com si existissin tots els temps alhora, més aviat. Val, no. No pot ser, o sigui... Iaia! Su, que és inútil, tia! És com una drecera a través de l'espai-temps, sabeu? Què dius? Aquells som en Jan i jo fa 10 segons. Hòstia! Joder! No sé, és una teoria. Potser d'aquí una estona Clar, com? serem ell i jo de fa 2 mesos. O del futur, que això és com si el temps no existís, joder! Ja, maybe. No, això sí que no, No. Com si existissin tots els temps alhora, més aviat. D'acord. Nois, hòstia, nois, hem de fer alguna cosa, Su! És que no ho sé, és Oh, Jo hi estic d'acord, fa molt ginya, això. Okay, wait a second. Hi ha una alternativa. Sí. Clar, la pregunta... Aviam. Què van fer malament entrant al pis? Em sembla que és més que evident, Aritz? No sabria de res, No, potser tot això està passant per culpa nostra. I de tot això què em foto, Su? Són llibres vells. Quan és en això? Els de la iaia. Deu fer com un maset, no, Su? Ho pots llançar al contenidor. Segur? Són de Es va recepta. llançar! El blau, esclar, si no menjo carn. Però, Su! Potser em forro la porta amb l'enciclopèdia aquesta.
Noies, que els llibres no es llencen. Ah, no? No, hi ha associacions... Això és classista, Jan. Els hi donem la nostra merda, no? Va, jo no he Ai, dit, nois. que... Els llibres no serveixen per res, Jan. Mira, hi ha gent que... Per això hi ha internet. Dona'ls el teu iPad, What the Pau. fuck, nois? Em penso que tenim un problema molt més greu ara mateix! Els llibres no serveixen per res, Jan. Nois, Hi ha gent que... veieu? Fuck, ho veieu? Per això hi ha internet. Hòstia, joder. Dona'ls el teu iPad, Pavo. Si esteu escoltant això, esteu de Què diu sort. aquesta ara? Merda, What the n'hi ha fuck, 3. nois? Em penso que tenim un problema molt més greu ara Que són mateix! 3 vegades, penya! Veieu què us deia? Hem de trobar la resposta ja! Benvinguts al nou programa La resposta a la pregunta. Els llibres no serveixen per res, Jan. Que marcarà història, marcarà agenda, marcarà gol. Nois! Hi ha gent que... I Això... es fumarà no pot continuar. un puro. És que m'estic donant a l'entresol. Veieu? Box, totalment. Fuck, ho veieu? Em dic Su i... Per això hi ha internet. Des que vaig entrar primer de carrera, que... Mira, Hòstia, joder! Sento Avança una parlar de mica. canvis de paradigma. I Dona'ls tu? el teu No penses iPad, dir Pau. res, Su? Som aquí per canviar No, el ets món. tu que ens has portat fins aquí, eh? No entenc. No, sí, hauries de saber com treure'ns-en. És que jo no... Que és la teva àvia, Su, collons! Vale, prou, Jan! Su, tranqui, tia. Ja està. Hòstia, veus el que has aconseguit, imbècil? Àrids. Àrids. Has agafat el meu albocat? Això és el meu albocat? sí, i? Com que... Tu, no siguis rata, que estem en antena. Jo t'ho pagaré. Tu, per situar les oients i els oients, fem vot comú per... Bona idea. Tu, coses com paper de vàter i tal. Su, deixa-ho. Tu, jo, Però hi ha altres coses que cadascú... Deixa que ho provi, va! Contesta! Què van fer tan malament entrant al pis? Contesta, per favor! Merda. Han callat. Ho veus? Ja, però segueixen aquí, No han desaparegut. No, Lola, ens miren. I ara què? I ara? Su, Hola? merda, Su! Tu, ha desaparegut! Hòstia! Su! Has vist què has fet, Jan? Jo? Sí, i si està morta? Morta, però... Sí, però si és una possibilitat, joder! Què? Nois. Su! Què? Su! Hòstia, la llum! On és la Su, joder? Què? A la teula de sol, la llum fa pampallugues! Però això no vol dir res, no Però vol... mai les havia fet, ja! Bueno, potser... I si falla la connexió, Aritz? I si ara falla? Què? Som a les zones, Jan! Potser és un cable, no? No. Aritz, No? què passaria No. si fallés la connexió per sempre? Va, penya, va! Què vam fer malament entrant al pis? Ràpid! What the fuck? Què ha estat això? Ei, he anat a visitar un santuari de vaques. Aritz, això és el meu albocat? No. Llençols, Merda, són de és receptes. el final, Aritz. Wait, La truita please. de patates i la Què? patata. Nois! No! La llum! No Jo la vaig a veieu? l'Índia, intento anar-hi un cop cada any. Per casualitat, algú sap on és Mascara? Què? Tot s'accelera, però cap a on? Jo tinc molta consciència climàtica. Nois, Sempre em confonc entre els xiprers i els pollancos. Què? No sento Els llibres no serveixen per res. Què dieu? Em sents, Aritz? Hola! Per la regla de Déu, Prendo un ibuprofeno, criminal. al lloc del rebost m'hi faré un chill-out. Quedarà xulo, Jan? Economia circular, Què? la societat avança. No, Algú sap canviar el cifre? Què? Vinted, Joder, sóc jo qui parla? Tu, Tanit! I aquesta ramponadella la canviem per una taula de l'Ikea, no? Que estem morts, també! Això és molt antistètic. Bé, estimat oients, sembla que hem tingut uns problemes tècnics amb l'emissió del programa, així que us esperem la setmana vinent amb el nou programa dedicat al rebost de l'àvia. L'Entresol, un podcast de ficció radiofònica elaborat pels graduats i graduades de l'Institut del Teatre en col·laboració amb ICAT i Catalunya Ràdio. Amb la direcció de Rafael Plana. Guions, Laia Alsina, Blanca Verdagil i Esteve Molero. Veus, Odeia Rastoa, Clara Mañós, Èric Pons i Paula Sunyer.
Disseny i postproducció de so. Rafael Plana i Anxo Rodríguez Villar. Amb la col·laboració especial d'Albert Miralles, Elisenda Pineda, Sònia Gelmà, Quim Morales, Mariola Dinarès, Elisenda Carot, Berta Aroca i Xènia Casado.